Sempre has somiat viatjar al Japó, sense presses, amb temps. Però de sobte et sorgeix un dubte. Quan estiguis jubilat, t'ho podràs permetre? Quan cobraràs quan et jubilis? La quantia de la pensió pública que cobraràs en jubilar-te depèn de 3 factors. L'edat, els anys que hagis cotitzat i la base de cotització. És important conèixer amb temps quina serà la quantia estimada de la pensió pública per saber si necessitaràs completar-la amb solucions d'estalvi privades. Assessora't sobre els productes que més s'adaptin a les teves necessitats. Vidacaixa. Ens preocupem del teu present i del teu futur.